Llavors... El món que habita dins del llibre està reclamant Suzaku, la sacerdotessa de Suzaku. Vols dir que la Mayo Sakaki és la sacerdotessa? Quina bestiesa! La sacerdotessa de Suzaku és la Miyaka. A més, ja va complir amb la seva obligació. Però en el cas que la Mayo fos la nova sacerdotessa, vol que jo em reuneixi amb ella? Doncs, de fet, m'agradaria pensar que no és així, però aquest era un dels desitjos més urgents de la Mayo, saps què vull dir? Ho he de saber, Keisuke. La Mayo t'ho ha dit, oi? T'ha dit que vol que em reuneixi amb ella ben aviat. Sí. Potser hi podré anar, però no puc perdre gaire temps. He d'aprofitar ara que la Mayo ho desitja amb totes les seves forces. No ho deus dir seriosament? Estic fet un embolic. No sé què li podria dir a la Miyaka per demanar-li perdó. Estava tan contenta que tothom ens donés l'enhorabona. Si aquella noia que va rebre el ram no pogués ser feliç, seria culpa meva. Si jo m'hagués adonat més aviat dels sentiments de la Mayo, no hauria passat res de tot això. Taka, no ho puc permetre, no em sentiria bé. Sóc prou conscient que des d'aquest món no puc fer res, però no em puc quedar plegat de braços esperant que la Miyaka obri els ulls. Si ho aconsegueixes, salva-la, sisplau. Salva la Mayo Sakaki. L'has de salvar. Esclar que sí, Keisuke. Tornaré amb ella. No t'amoïnis. Miyaka, espera'm. Miyaka! En Taka ha marxat. Aquest és el mausoleu de Suzaku. Però què està passant aquí? Taka, ets tu, oi? Hoki, vull dir Altesa. Llavors és veritat el que m'han dit. T'estava esperant, Taka. És un honor tornar-vos a veure, majestat. Però per què? Per què l'imperi de Conan? Sóc tan feliç, ja sabia que vindries, Taka. Sakaki... Oh, has trigat molt, Taka. Però què estàs dient? Que no ho entens? Has perdut l'enteniment? No pots venir aquí com si res. Deixa'm, em fas mal. No et posis violent, perjudicaràs el fill que porto dins del ventre. Ostres, Taka, com pots ser tan inconscient? Encara et penses que ets solter? A partir d'ara m'has de dir mai, jo sóc la teva dona. Tu i jo estem casats. Els meus pares es van divorciar. I ja et vaig dir que ara viuen separats. Per això la meva única família ets tu, Taka. Que no te'n recordes? Taka, no em dius res de la Miyaka. Està bé? La Miyaka? Per què fas aquesta cara? Per què no em contestes? És que... Us heu separat. Llavors el que ens ha explicat la Mayo... Altesa, sisplau. És veritat. Sí, Altesa, va passar poc després de tornar a l'altre món. Ara viuen separats. Te'n recordes, Taka? Sí, i tant que te'n recordes. Ens vam trobar per casualitat en el casament d'un antic jugador del grup de bàsquet, molt amic teu. El ram que va llançar la núvia va ser per mi. En aquell moment vaig pensar que Déu m'enviava un senyal. I llavors... jo em vaig declarar a tu. Com pots dir això? Em va fer tanta il·lusió i allà va començar tot. De mica en mica et vas anar enamorant de mi cada cop més, oi que sí? Oi que va anar així, Taka? Ja ho crec que va anar així. No me n'oblidaré mai d'aquella nit. La nit que em vas escollir a mi en lloc de la Miyaka. Mirant les estrelles, em vas dir que tan bon punt complís 16 anys ens casaríem. Va ser un casament per l'església preciós. Tota la gent estava tan contenta. Quan em vas posar aquell anell, jo... vaig ser tan feliç. De seguida em vaig quedar embarassada, tot i que encara sóc una estudiant de secundària. Però no em preocupa. L'institut tant me fa. És el fill d'en Taka i meu. Què és aquesta llum? És la prova del nostre amor. És impossible, no pot ser. Ja n'hi ha prou. Necessito descansar.
Moomin, ara ocupa't de la Mayo. Sí, Altesa. A les vostres ordres. No necessito la teva ajuda. Surt del meu davant. No, però sí... Deixa-la, Moomin. Sigui com sigui, no ens queda més remei que deixar el destí de l'imperi de Conan a les teves mans. Sí. Ara no hi ha res que jo pugui fer per salvar-lo. A més, la sacerdotessa no està en condicions d'acompanyar-te. No cal amoïnar-se. Buscaré els altres companys i unirem les nostres forces. La meva mare, l'emperadriu, m'ha parlat de tu molt sovint. Encara recordo molt bé que quan era un infant, el meu pare mort em va abraçar a través del teu cos. L'imperi de Conan et deu molt. El deixo a les teves mans, Taka. D'acord, majestat. Què passa, Taka? No deus pensar anar-hi de debò. És tal com vam quedar ahir. Me'n vaig a buscar els altres ara mateix. De vegades trobo que ets un ximple. On penses anar amb aquesta espasa tan grossa? És l'espasa sagrada que va heretar d'en Hotohori. L'emperador me l'ha deixat per si em podia ser útil per salvar l'imperi de Conan. Em donarà forces. Quina estupidesa! Ah, Taka! És culpa de la Miyaka! Si la Miyaka hagués pregat a Suzaku per la pau de l'imperi de Conan, això no passaria, em sents? Al final només es va preocupar de la seva felicitat. Al final només es va preocupar de la seva felicitat. Estic perdut. Miyaka, què haig de fer? Això és... Chichiri! Quant de temps, eh? Com ho podies saber que havia vingut? Doncs perquè he sentit una veu que em cridava, vet aquí. I la Miyaka? La Miyaka no hi és ara. Ja ho entenc. Diria que havia sentit la seva veu, però... Com dius? No pot ser. Per cert, segur que no saps que durant tot el temps que has estat fora, l'imperi de Conan s'ha convertit en un lloc molt insegur. Escolta un moment, Chichiri. Aquesta tempesta és un mal presagi. Anem de pressa. A on? La muntanya de Reikaku no era una muntanya tan baixa. Chichiri, em penso que ja t'has tornat a equivocar de camí. Què dius? Esclar que no! Ah! Quin mal! És una trampa. Ostres, qui carai ho ha fet, això? Vaja! Ara que per fi em pensava que havia caçat una bona presa, resulta que són homes. Tasuki, sóc jo! Som nosaltres! Qui? Que ja no te'n recordes? Sóc en Taka, o potser t'hauria de dir en Tamahome. Les 7 constel·lacions de Suzaku vam lluitar junts, te'n recordes? Sort que per fi se n'ha adonat. Qui carai sou? Ai! Ara veureu! Quants records! Chichiri, Taka! Però us heu passat molt. Mira que tractar-me d'amnèsic. M'agradaria saber qui s'ha passat amb qui. Per cert, tota la teva colla està bé? Vull dir, els bandolers de la muntanya de Reikaku. No gens. Ens hem d'enfrontar cada dia amb la mort. No sé on anirà a parar aquest imperi. Conan s'enfonsa. Però tot i així és una bona trampa. Trampa? Vols dir aquest forat? Surten sols per tot arreu. És com si la terra sencera fos el cau d'un ésser terrible. Ell és el culpable que la muntanya Reikaku estigui així. Compte! Que surt! Prepara't! Seràs la presa que alimentarà la meva família per tota la vida! Ara veuràs! Merda! No us amoïneu pas, deixeu-me fer-m'hi. Esmicola! Ah! Ostres, i jo què faig ara? En ve un altre! Ai, què carai és això? És Genbu! Té una energia horrorosa, però acabarem bé! Què carai? Ja cal que vigileu, la barrera no aguantarà gaire més!
Chichiri! És el límit! Ràbia sagrada! Foc! Vaja, em penso que aquest Gembo és una mica estrany. És fals, nois! És un Gembo fals! Si no m'arribo a espavilar, se'ns menja vius! Continua sent tan histèric com sempre. Ah! Ara, sobre aquest imperi recau una força negativa de destrucció. Aquest cop, però, desconeixem l'origen obscur de les forces que condueixen aquest món cap a les tenebres més profundes. La Mayo Sakaki en podria ser la causa. Vols dir aquella sacerdotessa falsa? No puc dir ni que ho sigui ni que no ho sigui. No entenc ni un borrall del que dius. De totes maneres, per evitar que aquest imperi s'extingeixi, sembla que no ens queda altre remei que tornar a convocar Suzaku. Però només som 3, com ho aconseguirem? T'equivoques. Els altres 4 membres estan vius. Què? Cadascun dels altres 4 membres s'ha reencarnat en la figura desitjada. Ha arribat el moment de reunir les 7 constel·lacions de Suzaku. I aquest cop, Taka, hauràs d'aconseguir el Shinsajo. Allò que ha nascut de l'amor entre la Miyaka i tu ha pres forma i ara es troba tancat en un lloc que no és el seu. Juntament amb la resta dels membres de les 7 constel·lacions, haureu de recuperar-lo. Si no, la invocació no es complirà i l'imperi de Conan caurà en desgràcia. Sí. Per cert, no ens penses dir on s'han reencarnat la resta de les 7 constel·lacions? Ostres, ja n'arribeu a portar de feina, vosaltres 3. Teniu, torneu a utilitzar això. Us ajudarà a trobar-los. Comencem a passar. El vent torna a bufar. Afanyem-nos! Sí. He canviat. Ara tot em pertany. Aquest món serà d'en Taka, meu i del nostre fill. Et vaig veure en un dels meus somnis. Tu corries molt i molt lluny. Jo vaig venir per poder-te protegir. Em vaig despertar. Tu dormies tot en silenci. Vaig alçar els ulls per mirar el cel. La claror naixia allà a l'horitzó. Un nou dia que podíem viure junts. No hi ha res a la vida que em pugui fer tan feliç. Estar amb tu, no te'n vagis lluny de mi, que jo vull fer el camí amb tu per anar endavant. Vinga, anem junts fent camí, avancem de costat, jo et protegiré. Sí, endavant, hi ha molt món per veure junts, és l'aventura. Vagi com vagi tot, avancem de costat, t'estaré observant. Ara que et tinc de la mà, passi el que passi, vull que duri tota l'eternitat.懐かしき友との再会。心温まるはずの出会いもまた、マヨ様の御心を悲しき色に染めていくのでございます。第2章、流砂崩白。心なき愛は、こぼれ落ちる砂のように。